Tots dos van cometre un delicte greu quan eren menors d'edat. Ara ja tenen 18 anys i volen encarar bé el futur. Per això estan fent un curs d'hostaleria, un títol homologat pel Servei d'Ocupació de Catalunya. Antes a lo mejor no podría pagármelo y ahora pues me da una oportunidad. Me ha ayudado para Empezar a remuntar, estudiar de nuevo, coses que hacía años que no hacía. A banda de la formació ocupacional, a Can Llupia també acaben els estudis obligatoris, ja que la majoria han viscut el fracàs escolar. Són centres que anomenem ja d'entrada educatius. Què vol dir això? Que la feina que s'hi fa no és, a més a més, educar perquè puguem formar els nanos, perquè quan surtin puguin treballar, que també, sinó que fonamentalment és un procés educatiu, des de que arriben fins que, fins que se'n van. Aquest novembre, en total a Catalunya, hi ha 1.884 joves atesos per la justícia juvenil. D'aquests 218 es troben en centres educatius com aquest. De mitjana l'any representen entre un 7 i un 8% de la població total. En total, a Can Llupià hi ha una vuitantena de joves privats de llibertat. A simple vista, el centre és semblant a una presó, amb espai també per a les comunicacions amb els familiars i amics i el vis vis Aquí, però, els joves viuen a prop dels educadors socials i d'un equip multidisciplinari que els fa seguiment i que els ajuda a superar la dificultat que sovint tenen per socialitzar-se o per gestionar conflictes. Quan arriben aquí eh, veuen que estan cada dia amb les mateixes persones, cada dia que se'ls es preocupa per ella, què tal, com esteu, com ha anat, com ha anat l'escola... L'equip de volta és com que eh, tenen un paron a la seva vida i és com que comencen a resituar tot. A mi m'agrada preguntar-los no? eh, com un noi com tu, com tu ha acabat en, en un lloc com aquest. Perquè eh, són nanos que eh, moltes vegades estan acostumats a sentir que són dolents, que, que ningú no s'estima. Estic canviant molt i que aquí veo las cosas de otra manera, no como las, cuando estaba en la calle las veía de otra manera, iba por mal camino y sabía que iba a acabar mal. Y bueno, desde que entra aquí sé que cuando salga voy a ir más recta y hacer las cosas de frente. Aproximadament els interns estan a aquests centres entre 6 mesos i un any.